Molt bon dia, germans i amics. Ja estem a ple agost, ja hi ha colors d'estiu, eh, el sol apreta també. Eh, estem veient en aquest agost una sèrie de textos, no estem fent cap sèrie, però estem veient textos bíblics eh, que són motiu de creixement, que són motiu de goig espiritual, d'adoració i de lluança a Déu també. En aquesta ocasió estarem reflexionant en Èxode, en el capítol 14, versets de l'1 al 14. I quan reflexionaven aquest text em venien algunes expressions metafòriques de la llengua catalana que són força curioses i que es poden relacionar directament amb aquest text. Us comparteixo algunes. Punt mort, cul de sac, atzucac, carreró sense sortida... Bé, podríem fer servir qualsevol d'elles perquè el que volen dir és que hi ha moments en la vida en què sembla que no hi ha sortida, hi ha moments en la vida en què sembla que les opcions se'ns han acabat. Avui estarem veient el poble de Déu, a Israel, aquest poble que se li va prometre a Abram. Us en recordeu que vam estar, estar veient la vida d'Abram, vam fer la sèrie sobre Abram. Aquest poble ja ha arribat, aquest poble ja ha desdevingut un poble molt gran, però arriba un moment en què és esclau a Egipte i el Senyor vol alliberar-lo, però els egipcis no volen, el faraó no vol. I és per això que Déu envia deu plagues i finalment, després de l'última d'elles, la més terrible de totes, la mort dels primogènits, el faraó accepta l'evidència i deixa marxar el poble. Però un cop Israel està en el desert, per ordre expressa del Senyor, no per casualitat ni perquè estiguessin perduts enmig del desert, sinó per un ordre directe del Senyor, acampen amb el mar a les seves esquenes. Això, si no, no cal ser un gran militar ni un bon general per saber que amb això t'estàs tallant la retirada. Això és el que van pensar els egipcis i veurem en el nostre text com Faraó llença tots els seus carros contra Israel. I és en aquesta situació estreta, en aquesta situació complicada, en aquesta hora greu, que sorgeixen els autèntics sentiments d'Israel. Sorgeix la por, sorgeix la incertesa de no saber què passarà i també ataquen de manera directa tant a Moisès com, ja ho veurem, a través de Moisès al Senyor. Així que veiem una visió d'Israel no gaire maca, no gaire bona, però veurem que malgrat que Israel no és sempre fidel, i ho estarem veient al llarg de, de, tota la Bíblia. De fet, si llegiu l'Èxode, veureu que Israel moltes vegades no és fidel. Malgrat això, el Senyor sempre, absolutament sempre, és fidel perquè hi no canvia mai. Això ho veurem en el nostre text. Així doncs, us convido a que llegiu juntament a mi aquest text a Èxode 14, versets de l'1 al 14. I ja ve parlar Moisés dient Digues als fills d'Israel que giren enrere i acampin davant de Peairot, entre Migdol i el mar, davant de Balsefón i acampareu en front vora el mar, perquè el faraó dirà dels fills d'Israel. Van esgarriats per la terra, el desert els ha tancat, i enduriré el cor de faraó, i ell els perseguirà, i jo seré glorificat en el faraó i en tot el seu exèrcit, i els egipcis sabran que jo sóc Javé, i ells ho feren així. I quan feren saber al rei d'Egipte que el poble havia fugit, el cor de Faraó i els seus servents es girà contra el poble i digueren «Què és això que hem fet? Que hem deixat marxar a Israel de servir-nos?» I feu enganxar el seu carro i prengué amb ell el seu poble. I prengué 600 si carros triats i tots els carros d'Egipte amb oficials sobre tots ells. I ja ve el cor de Faraó, rei d'Egipte, i perseguir els fills d'Israel, i els fills d'Israel havien sortit a alçada. I els egipcis els perseguiren amb tots els cavalls i els carros de Faraó, i amb els seus cavallers i el seu exèrcit, i els atraparen quan eren acampats vora al mar, a Piairot, davant de Balsefón. I quan el faraó se els fills d'Israel alçaren els seus ulls. I eus d'aquí, els egipcis els venien al darrere i s'espantaren molt, i els fills d'Israel clamaren a Javé i digueren a Moïsès «És es que no hi havia tombes a Egipte que ens has adut a morir al desert? Per què ens has fet això de fer-nos sortir d'Egipte? No és el que et deia amb Egipte dient «No et preocupis de nosaltres i deixa'ns servir als egipcis?» Perquè ens aniria millor de servir als egipcis que no pas de morir al desert. I Moïsès digué al poble «No tingueu por, manteniu-vos ferms i veureu la salvació de Javé que farà per vosaltres avui» perquè els egipcis que avui veieu no els tornareu a veure mai més. Ja bé, lluitarà per vosaltres. I vosaltres, calleu. Que el Senyor beneixi la seva paraula. És un, no sé si et passa a tu, però és un d'aquests textos que quan eres més jove, si és que el vas sentir, jo el vaig, vaig tenir el privilegi de sentir-ho a l'escola dominical, ens emocionaven. Israel fugint els carros, perseguint-los, era un text emocionant. Però lluny de ser un text per nens, només, és un text per totes les edats perquè té ensenyaments molt, molt importants de part del Senyor per tots nosaltres. En realitat, el Senyor el que ens està dient, el que ens està ensenyant és que Déu utilitza els carrerons sense sortida de la vida o aquells moments de les nostres vides en què sembla que no hi ha sortida pel nostre bé. Sempre els utilitza, absolutament sempre, pel nostre bé. I d'aquest principi, i desenvolupant el text, se'n deriven tres grans veritats. La primera d'elles ens diu En ocasions Déu ens porta a carrerons sense sortida. I fixa't que no dic que bueno, el Senyor permet, sinó que Déu ens porta a carrerons sense sortida. No és el destí, no és la fatalitat, no és la mala sort, sinó que Déu, de vegades, porta els seus fills a moments de les seves vides en què sembla que no hi ha sortida. Però veurem que no ho fa per caprici, sinó que ho fa amb un propòsit. Té un propòsit ferm, clar, o més d'un, de fet, com veurem. En segon lloc, segona veritat, en ocasions, en el carreró sense sortida, li fallem a Déu. Això no és cap misteri. Ho podrem veure amb Israel, ja us ho comentava al principi, i ho podem veure al llarg d'aquest llibre d'Èxode. Jo et convido a que el puguis llegir a casa tranquil·lament i veuràs com Israel falla, es queixa, es revela eh, un cop i un altre. I en tercer lloc, tercera veritat, el carrer sense sortida és el lloc on Déu ofereix el seu ajut. És cert que nosaltres fallem moltes vegades, però també és cert que Déu no falla absolutament mai. Per una qüestió molt senzilla, perquè ell no canvia. Ell no canvia absolutament mai. Així doncs, anem a parlar primera d'aquestes veritats. En ocasions Déu ens porta a carrerons sense sortida. Ja us he dit que els creients no creiem en, les, en la mala sort, no creiem en la fatalitat. I en el nostre propi text podem veure com és Déu qui porta a Israel a vora el mar, amb el mar a l'esquena. Per què? Perquè no tinguin manera de fugir, perquè puguin veure en última instància que és Déu, perquè puguin veure en última instància els egipcis també que no hi ha més Déu que el Déu d'Israel. Això ho podem veure en els versets de l'1 al 4, diu el Senyor. I ja ve parlar a Moisés dient, digues als fills d'Israel que girin enrere i a cap davant de Piairot, entre Migdol i el mar, davant de Baal-sefon, i acampareu enfront, vora el mar, perquè el faraó dirà dels fills d'Israel van esgarriats per la terra, el desert els ha tancat. I endudiré el cor de faraó i els perseguirà, i jo seré glorificat en el faraó i en tot en el seu exèrcit, i els egipcis sabran que jo sóc ja bé i ells ho feren així. T'has fixat? És el senyor qui posa en un carreró sense sortir d'Israel. No sé si et pots sentir identificat, però jo em sento força identificat. I quan penso en moments de la meva vida, eh, puc recordar moments en què pensava que estava contra el mar, pensava que venien els carros de faraó i que no tenia, i que no tenia sortida. Eren moments de la meva vida en què les opcions humanes s'havien acabat. T'haig d'avançar que el Senyor sempre m'ha sorprès. I jo estic convençut que si tu ja portes uns anys com a creient, segur, segur que has pogut veure la mà del Senyor a la teva vida. Però és molt freqüent que en aquests moments en què arribem a situacions en la vida que no hem desitjat, ens preguntem la, la típica frase, la típica pregunta. Senyor, què he fet jo per estar en aquesta situació? Què he fet jo exactament? Moltes vegades diem per mereixer això. Bé, moltes vegades les nostres accions tenen conseqüències. Moltes vegades ens trobem en, encarraron sense sortida perquè nosaltres hem pres males decisions. Eh, és, una, és una llei de vida que si no t'esforces, si per exemple tu tens un negoci i no esmerces recursos, no esmerces temps, no esmerces ganes, eh, probablement el negoci anirà cap avall. I si ets estudiant, si ets jovenet i, i estàs amb els llibres, i t'han quedat algunes assignatures per setembre, perquè aquestes alçades si estàs amb els llibres vol dir que t'han quedat assignatures per setembre, doncs és una llei gairebé com la de la gravetat. Si estudies, aproves. Si no estudies, suspens. Això funciona així. Així doncs, hi han accions nostres que tenen conseqüències, és, és evident. Però moltes vegades, i ho podem veure en el nostre text avui, moltes vegades el Senyor posa els seus fills en carrerons sense sortida. El Senyor expressament ens posa en situacions que humanament no podem superar, que humanament no tenen cap mena, cap mena de, de sortida. Bé, la pregunta evident és per què ho fa això? Per què fa el senyor això? Potser ho està fent amb tu en aquests moments, no ho sé. Doncs per què ho està fent? Sens dubte perquè el senyor té un propòsit. Jo no sé si tu el coneixes o no el coneixes, però segur que el Senyor té un propòsit per la teva vida i també té un propòsit per aquesta situació que estàs vivint. Dic un propòsit, però no necessàriament té per què ser un sol propòsit. En realitat hi ha un propòsit que és general per a tots els creients quan ens trobem enmig de situacions eh, tan complicades com les que va viure Israel. Hi ha un denominador comú per a tots els creients i és que Déu vol que creixem en la fe. Déu vol que creixem en el Senyor Jesucrist. Déu vol que deixem les coses antigues, perquè mirem el seu fill, perquè mirem el Senyor Jesús i perquè de genolls puguem transformar les nostres vides. I això és comú per totes les situacions i per tots els creients. Així doncs, si et trobes en un carreró sense sortida, si metafòricament tens el mar a l'esquena, has de saber que el Senyor vol que creixis en fe, en confiança i en la imatge del Senyor Jesucrist. Això és segur. Però també és possible que el Senyor tingui altres objectius amb tu. També és possible que el Senyor tingui altres propòsits específics per tu. Si fes un llistat amb totes les possibilitats, aquesta predicació no acabaria absolutament mai i probablement no encertaria amb el que estàs vivint en aquests moments. Però és bo que reflexionis quan et trobes en aquests moments de dificultats i ara tots en alguna mesura estem en moments de, de dificultat o preveiem moments de dificultat, que reflexionem, que no et quedis parat, sinó que pensis o preguntis Senyor, què vols tu de mi en aquesta situació? Que no caiguis en la fatalitat com aquells que no tenen esperança, sinó que sabem que hi ha esperança, sabem que, malgrat que el túnel, el túnel sigui llarg i fosc, el Senyor té un propòsit per tu, miris al Senyor, miris cap a ell, t'agafis amb ell, creixis en fe, i també et preguntis què vol el Senyor de tu enmig de cada circumstància. L'apòstol Pere, en primera de Pere, ja m'avanço a la sèrie que farem al setembre, com que estarem a primera de Pere, jo ja m'avanço, i vull començar a llegir-vos alguns textos. En el capítol 1 i en el verset 7, l'apòstol Pere, que escriu els seus germanets estimats que estan patint l'última de les persecucions del segle I, els hi diu, fixa't, Primera de Pere, capítol 1, verset 7. A fi que la prova de la vostra fe, molt més preciosa que l'or perible, que és provat pel foc, sigui trobada. Sigui trobada. És com un pare que parla als fills i el que vol és que els seus fills creixin. Per què ho vol? Perquè sap que el seu Déu no està deixant que passin aquestes proves, no estan deixant que passin la prova que es trobin com en una mena de carreró sense sortida, sense un objectiu, sense un propòsit, i vol que els seus germans el descobreixin. Germans, és el meu desig també en el dia d'avui que puguem trobar el propòsit de Déu en cadascuna de les circumstàncies de les nostres vides. Anem a per la segona de les nostres veritats. En ocasions, en el carreró sense sortida, li fallem a Déu. Jo us he dit al principi que això no és cap secret, això és una veritat empírica, es pot tocar, es pot veure, es pot comprovar, de fet, perquè si no és que fa una setmana i mitja que ets creient, segur que en moments d'incertesa, en moments de complexos, en moments carrerons sense sortida, eh, has fallat moltes vegades el Senyor, no has fet el que hauries d'haver fet o has deixat de fer allò que potser ho hauries d'haver fet enmig d'aquesta situació. Bé, el que veiem aquí és un Israel que falla. És un Israel que, un Israel que falla. Anem a llegir els versets del 10 al 12. Diu, i quan el faraó s'atençava els fills d'Israel, alçaren els ulls i veus aquí que els egipcis els venien al darrere i, despert... i, i s'espantaren molt i els fills d'Israel clamaren a Javé i digueren a Moisès, és ¿Es que no hi havia tombes a Egipte que ens has dut a morir al desert? Per què ens has fet això de fer-nos sortir d'Egipte. No és el que et dèiem a Egipte dient no et preocupis de nosaltres i deixa'ns servir els egipcis? Perquè ens aniria millor de servir els egipcis que no pas de morir al desert. Bé, abans de seguir, m'agradaria que sentíssim una mica d'empatia per aquesta gent. És molt senzill, eh, arraulits a casa nostra, en els nostres còmodes sofà, si ho fas amb el comandament del televisor al costat, amb el mòbil, amb el mòbil a la tauleta, a dir que dolents que eren els israelites. Però tingues en compte que la força armada que els hi ve al damunt és un dels exèrcits més poderosos del seu temps, si no el més poderós. Tingues en compte que Faraó, quan agafa els seus carros, fixa't que no agafa, no agafa soldats, no agafa la infanteria, agafa els carros, això el que vol dir és que els vol aplastar, els vol enhorrar, els vol fer desaparèixer de la superfície de la Terra. Els carros era, a la guerra eren absolutament temibles, només els podien tenir les grans potències. De fet, un cop Israel es va establir a la Terra, per molts anys ells no van tenir carros, perquè només els tenien els exèrcits amb cara i ulls, i els carros primer de tot eren una força de xoc temible. Però després, un cop havien xocat amb tu, hi havia un que portava les regnes, hi havia un que, podríem dir, conduïa el carro, però hi havia un altre, el carro, que portava, anava armat, entre d'altres coses, amb un arc, amb la qual cosa tenien força de xoc, tenien velocitat, i a més a més, sense que tu ni tan sols et poguessis apropar, eh, et mataven a distància, amb un arc, amb una fletxa. Així doncs, tinguem empatia a l'hora de veure aquesta imatge i d'imaginar-nos aquesta escena, perquè no és absolutament senzilla. Ara bé, ja us he dit que no és el primer cop que Israel té una mala actitud davant de Déu, ara també té una mala actitud davant de Déu, i en el futur veurem com això es repeteix. No necessàriament hi haurà encarros en altres escenes, i això s'anirà repetint un cop rere l'altre. Per què? Perquè en les situacions complicades en les situacions difícils, es posa el que de debò hi ha en els nostres cors. Sorgeixen els nostres sentiments. Sorgeixen, amb les reaccions veiem exactament què pensem i què sentim. Què fa Israel? Doncs primer de tot, primer de tot atacar directament aquell que el Senyor havia posat per dirigir al poble atacar a Moisés. I bàsicament la lògica d'aquesta gent és Moisés, tu ens vas treure d'Egipte, per tant la culpa és teva. I aquesta lògica continua dient si no ens haguessis tret d'Egipte, què bé, continuaríem sent esclaus. Eh, però com a mínim estaríem vius, més o menys vindrien, vindrien a dir això. déu nhi déu nhi quin pensament, déu nhi quina reacció. Perquè el pitjor de tot no és que ataquin a Moïsès, que no serà el primer cop que es queixin d'ell ni serà l'últim tampoc, sinó que queixant-se de Moïsès, en realitat s'estan queixant de Déu mateix, que és qui l'ha col·locat. Perquè el pastor d'Israel, en majúscules, el pastor sempre en majúscules, és Déu. Així doncs, les seves queixes s'estaven dirigint contra el mateix Déu. Què fan? Busquen... Un boc expiatori, buscant, en castellà es diu un, cabeza de turc. Us he dit que és bo que sentim empatia per allò que veiem a la Biblioteca, com a mínim que intentem posar-nos al seu lloc perquè és cert que la situació no era senzilla. La situació no era, bueno, estic una mica apretat però ja sortirem. No, els volen matar, a tots, eh, homes, dones i nens. La intenció dels egipcis evident és exterminar-los. Així, la, així, doncs, la situació no és en absolut senzilla. Però moltes vegades nosaltres, sense trobar-nos en una situació com aquesta, també ens queixem com ells es van queixar. També, per dir-ho d'una forma planera, ens rebotem amb allò que tenim al voltant i volem un cabeza de turco, moltes vegades. Ens queixem de les circumstàncies, com a creients moltes vegades ens queixem de les circumstàncies. En lloc de pensar jo que dèiem en el primer punt d'aquesta predicació, senyor, què vols tu de mi enmig d'aquesta situació? Què hauria de canviar jo enmig d'aquesta situació? Què hauria d'aprendre jo enmig d'aquesta situació? Hauria de créixer? La resposta és sí. Per què no aprofito la situació en lloc de queixar-me? I no és veritat que ens queixem en lloc de créixer? Moltes vegades el cabeza de turco és la, la situació. O moltes vegades el cabeza de turco eh, són els altres. Jo no tinc la culpa, la culpa és dels altres. Són els altres que són dolents, són els altres que no m'estimen, són els altres que em volen mal, són... Per què no deixem de mirar als altres i si ens mirem a nosaltres mateixos? Per què no obrim els nostres cors davant de Déu? Per què no mirem al Senyor, obrim els nostres cors i diem Senyor, neteja'm allò que hagis de netejar. I què dir ja quan ens enfadem amb el Senyor? Crec que moltes vegades no hem entès que Déu no ens deu absolutament res i que tot el que tenim, absolutament tot el que tenim, fins i tot la teva vida, fins i tot, fins i tot que respiris, és per la seva bondat. Perquè si ens hagués de pagar pels nostres actes, si ens hagués de pagar per allò que fem, eh, de fet estaríem morts. De fet, deixaríem d'existir. De fet, eh, deixaríem, ens quedaríem en res. Seríem, com diu l'epístola de Jaume, com fum que s'esvaeix. Així doncs, a mitja d'aquestes circumstàncies, mirem el Senyor. Mirem el Senyor perquè sigui ell qui ens ajudi en situacions diferents a enfortir-nos. Que d'aquí cinc anys no reaccionis com avui, com fa deu anys. És a dir que continuïs creixent en el Senyor Jesucrist, en el seu esperit i en la seva força. En definitiva, perquè cada dia siguem més forts en el Senyor. És una evidència que en moments complicats moltes vegades ens ensorrem que d'aquí un temps puguem veure la diferència, no per als nostres propis mèrits, no per les nostres pròpies forces, sinó perquè ens haguem entregat, haguem entregat els nostres cors en mans del Senyor, perquè ell ens ajudi a créixer. Anem a per la tercera de les veritats que trobem en el nostre text. En realitat, us haig de confessar que no vaig trobar tres. Vaig trobar moltes més. He volgut reduir perquè crec que són fonamentals per a la vida cristiana. Diu la tercera d'aquestes veritats, el carreró sense sortida és el lloc on Déu ofereix el seu ajut. És veritat que l'home falla, és veritat que Israel falla, els veiem queixar-se de Moisés, en última instància s'estan queixant de Déu, però ja us vaig dir al principi que Déu no canvia absolutament mai. I quan l'home falla, a Déu gràcies, ell no falla. Diuen els versets 13 i 14. I Moisés digué al poble, no tingueu por, no tingueu por, manteniu-vos ferms i veureu la salvació de Javé, que farà per vosaltres avui, perquè els egipcis que avui veieu no els tornareu a veure mai més. Javé lluitarà per vosaltres i vosaltres calleu. T'has adonat com acaba? Vosaltres calleu. És a dir, manteniu-vos en silenci, mireu al Senyor, espereu en el Senyor, poseu la vostra en esperança en el Senyor. No parleu, no parleu un molt menys per queixar-se, sinó observeu el Senyor, perquè ell és bo, misericordiós, ell us salvarà, ell és el Déu de tota salvació. La pregunta que potser t'estàs fent o que ens podem fer avui dia és com jo tinc la certesa de que Déu m'ajudarà, de que Déu és amb mi. I podem trobar molts motius, però com sempre en una predicació el que mirem de fer és resumir i posar alguns que són molt importants i, de fet, molt evidents. El primer d'ells, perquè el Senyor en el passat sempre, absolutament sempre, ha estat fidel amb el seu poble. Perquè el Senyor en el passat sempre ha ajudat el seu poble i sempre ha estat el salvador del seu poble. I si no, què estem llegint avui, si no? Estem veient a un Déu salvador, estem veient a un Déu que agafa Israel i enmig d'una situació complexa el treu. Avui no llegirem com obre el mar roig, però serà el Senyor qui obrirà el mar roig. Serà el Senyor que enmig del mar obre un camí i ens dirà la paraula de Déu que els israelites van passar en sec, que el seu peu va caminar en sec pel mig del mar roig. Així doncs, primer de tot, podem mirar al passat perquè el passat és qui ens parla de qui podem enrafiar-nos i de qui no. Moltes vegades diuen que la que la fe és cega, això és el que tothom creu avui dia. Tothom que no té una fe bíblica, tothom que no té una fe en el Déu de la Bíblia. Perquè la Bíblia ens parla de com Déu en el passat ha actuat sempre per ajudar el seu poble i sempre per ajudar els seus fills. Absolutament sempre hi ha estat fidel. Però en segon lloc, i encara més important, perquè el senyor ens ha tret del carreró sense sortida més gran que ha tingut l'home en tota la seva història. Els israelites tenien clar que eren esclaus a Egipte, ho podem veure en el nostre text, parlant de que era molt millor quan érem esclaus a Egipte, Moisés, no ens hauries d'haver tret d'allà. Tenien claríssim que ells eren esclaus a Egipte. Però saps, moltes vegades tu o jo no hem sabut veure que nosaltres també eh, som esclaus o érem esclaus. Per què dic som esclaus o érem esclaus? Perquè si tu no estàs en Déu, si tu no estàs en Crist, siguis conscient o no, ets esclau del pecat. Estàs en el teu Egipte particular. No hi ha esclavatge més potent, no hi ha esclavatge més dolent que aquell que no es percep, que aquell que simplement ens té agafats i si nosaltres no sabem identificar-lo. Però quan l'home no mira a Déu, quan l'home no està en Jesucrist, quan l'ésser humà no posa el seu cor en mans de Déu, és esclau del pecat, perquè pensa que el bo, que el dolent perdó, és bo, perquè pensa que el que Déu no vol és el que a ell li agrada fer, perquè peca, continua pecant i no vol fer una altra cosa que continuar pecant. I què és això sinó esclavatge? Només una trobada personal amb el Senyor Jesucrist, només la salvació que Déu ha provist en el Senyor Jesucrist ens pot fer veritablement lliures. Si no estàs en Crist, estàs en un esclavatge, estàs en Egipte. Què has de fer? Apropar-te al Senyor Jesucrist. Què has de fer? Reconèixer que en la teva vida hi ha pecat. Reconèixer que Déu està dient una cosa i tu estàs dient la contrària que Déu vol que vagis per un camí que tu estàs anant per un altre. Que Déu, en última instància, i això és capital, ha posat a Jesucrist com el mitjà de comunicació entre Déu i els homes i que tu fins ara no has volgut reconèixer aquesta gran veritat. El Senyor estén la seva mà, el Senyor ofereix la seva salvació. És dia de salvació, ens diu la paraula. Jo et convido a que no triguis més. Et convido a que obris el teu cor, a que, recone a que reconeguis aquesta veritat, a que vegis l'amor de Déu en moviment. No va ser gratuïta la salvació. Per nosaltres és gratis, sí, però la salvació a Déu li va costar la vida del seu fill únic, la vida de Jesucrist. Jo desitjo que per mitjà d'aquests textos, que ens parlen d'aquestes grans veritats, puguis arribar avui a conèixer el Senyor Jesús, que el Senyor Jesús sigui una realitat en la teva vida. Hem vist tres grans veritats. La primera d'elles ens diu, en ocasions Déu ens porta a carrerons sense sortida. Et convido a que busquis el propòsit, perquè n'hi ha, com a mínim un, com a mínim un. Però estic convençut que el Senyor té diversos propòsits en la teva vida. Busca'ls activament, prega, posa el teu cor obert davant del Senyor en sinceritat, mira'l amb bé què vols tu de mi, Senyor, en aquests moments. La segona gran veritat ens diu, en ocasions, en el carreró sense sortida, li fallem a Déu. És cert, és una veritat. Som homes i dones pecadors que fallem, que de vegades sota pressió ens ensorrem, aprenem, del camí, aprenem de tot allò que hem viscut fins ara. Per això serveix la història, tant la general com la particular, tant la de tota la humanitat com la nostra, perquè puguem veure el nostre pecat, perquè puguem veure les nostres errades, però sobretot perquè ens puguem enfocar a Déu. Aprenem en obediència mirant al Senyor. I en tercer, tercera veritat, el carreró sense sortida és el lloc on Déu ofereix el seu ajut. Mira, només quan ens veiem apretats, només quan ens veiem en aquestes situacions eh, apretades en què sembla que ja no hi ha sortida, és quan mirem a Déu. Jo et convido, eh, us convido, germans meus, a que mirem al Senyor, a que en aquestes situacions apretades puguem trobar-nos amb Ell, perquè sigui Ell la nostra ajuda, perquè sigui Ell el nostre Salvador. I si encara no t'has apropat amb Ell, recorda, si encara no has acceptat el Senyor Jesucrist com el teu únic i suficient Salvador, et convido a que reconeguis el teu pecat, reconeguis la teva falta, reconeguis que no has fet fins ara el que Déu volia de tu, que no t'has agafat el Senyor Jesucrist com el teu Salvador, que et posis de genolls davant de la creu i que l'acceptis com el teu únic i suficient Salvador. Anem a pregar, anem a posar-nos davant del Senyor en humilitat, sabent que Ell és el nostre Déu salvador, sabent que només amb Ell tenim refugi. Senyor, et donem moltes gràcies per un diumenge més, però també per un diumenge diferent a tots els altres, perquè podem apropar-nos a tu sempre d'una manera renovada, sempre d'una manera especial, perquè tu, Senyor, ens estimes, quan en realitat nosaltres fallem tantes i tantes vegades, perquè tu ens estimes, Senyor, malgrat el nostre pecat, Senyor. I et volem donar gràcies per la vida plena que tenim en Jesucrist. I volem posar a tots aquells que potser estan sentint aquesta predicació i que no han posat les seves vides en les mans del Senyor Jesucrist perquè tu toquis els seus cors, perquè tu obris les seves ments i perquè ells avui, sense tardar més, puguin apropar-se a tu i puguin tenir vida plena en el Senyor Jesucrist. T'ho preguem, ens posem a les teves mans, et t'agraïm per tot, tants i tants beneficis que venen de tu, Senyor. Et donem gràcies, en el nom i pels mèrits del teu fill Jesucrist. Amén. Com sempre ha estat un goig compartir la paraula amb tots vosaltres, continuem pregant, germans, per aquest setembre perquè el Senyor posi la seva mà enmig de la situació que estem patint des de fa ja mesos, i perquè el Senyor ens doni saviesa, primer de tot, per estar ben agafats amb ell. Jo desitjo que tu estiguis ben agafat amb ell, individualment, com a creient que tu posis el teu cor davant del Senyor, i també com a església. Sigui el que sigui el que vingui al setembre, s'esdevingui el que s'esdevingui al setembre, que com a església puguem continuar forts, forts en el Senyor, forts en les seves forces, forts en el seu amor, la seva estima i la seva salvació. Que el Senyor us beneixi a tots, germans.